Els Verds tractarà de paralitzar el trasbassament de sorra des de Gandia fins les platges del sur, per no comptar amb estudi d'impacte ambiental. El portaveu del grup ecologista, Joan Francesc Peris, ha calculat que caldran vora 23.000 camions per a transportar els més de 200.000 metres cúbics de sorra. Una actuació que, segons Peris, tindrà un fort impacte en l'entorn. Nosaltres no estem d'acord amb la resolució del Ministeri de Medi Ambient, no entenem quan el ministre Narbona s'atreveix a dir, en tota aquesta actuació que està fent, de mirar la línia de costes, de mirar les construccions que n'hi ha a les costes, casetes que fins i tot són de fa més de 100 anys que estan allà, no entenem que ara diga que 230.000 metres cúbics d'arenes de la platja nord o de la platja de l'Abril, que és una platja protegida per la legislació espanyola i europea, no necessita estudi d'impacte ambiental per veure com, de quina manera, quants i en quines temporades se pot trassegar arenes des de Gandia a la platja sur. Els Verds ja va paralitzar el trasbassament quan estava al front de la regidoria de Medi Ambient de Gandia.